parlàvem de què és per nosaltres morir dignament i, per tant, què és el que significaria com a un canvi de paradigma absolut doncs poder tenir una funerària pública per la ciutat de Barcelona. Hi ha dos problemes. Primer, que l'usuari, la família, no pot escollir perquè no li ofereixen la possibilitat, sobretot ni en centres hospitalaris ni en residències, i després també que les factures i els preus no són transparents i són molt cars. La experiencia de la empresa Servicios Funerarios de Madrid demuestra la posibilidad de hacer una gestión de calidad para los ciudadanos de Madrid en un ámbito competitivo, buscando siempre la mayor calidad. Un servei mig a Palma està sortint per uns 2.300 euros. Tot això en benefici de disposar d'una empresa funerària pública i que està situada en un llindar de preus assequibles. Tenir una funerària pública és extremadament viable, és extremadament eficient i a més permet prestar serveis de qualitat. No volem res tan diferent com el que té Còrdoba, com el que té Càdiz, com el que té Reus, com el que té Viena. Doncs volem també tenir un servei públic que pugui generar, doncs com ens diu l'ACO, també pugui generar competència i per tant millora del servei.